Frenar o accelerar. Molts conductors prenen la decisió equivocada davant d'un semàfor en groc. Gairebé qualsevol conductor s'ha trobat en aquesta situació, circula cap a una intersecció regulada per semàfor i just a uns metres de la cruïlla, el verd canvia a groc. Durant aquest instant, breu però decisiu, la pregunta es repeteix una vegada i una altra al cap. He de frenar o he de continuar? Total. A veure, jo faig... Està clar que has de frenar, però jo faig una reflexió. Quan relacionem semàfor groc amb fot-li sabata, saps allò, a fondo, podria ser que, a part de ser tots i totes uns psicòpates estressats, frissosos i frissoses, hi hagi semàfors que semblen posats perquè ja tenien el pal i els sobraven uns llums de colors o què? Per què? O sigui, hi ha semàfors desesperants, Carles? Sí o no? Per diverses raons. Primera, el semàfor que sempre està sol com un mussol sentint els grills com se n'enfoten de tu. Total, és que no hi ha ningú que creui i estàs tu sol al semàfor. Tio, a l'era de la intel·ligència artificial, Sí, senyor. O sigui, tinguis pressa o no, esperar-se fotent el préssec davant d'un senyal vermell per cap racional és d'idiotes, tio. Totalment. I sempre és vermell. És de via principal, però el temps d'espera és igual que les dues cantonades que no circula quasi mai ningú. Saps què vull dir? Ja, et floreixes allà. I em podria dir uns quants, però no vull ferir sensibilitats, I dos, i el que té sempre primer de la fila, un punyeter usuari dispers que triga 3 segons a arribar-li la senyal lumínica al cervell, tio. Totalment. Hosti, al final s'haurà de multar la passivitat com el handball, sí o no? Sí, joc passiu, no va, tira. La passivitat. I saps quin problema té això, Carles? Que llavors carrers estrets tranquils de les nostres viles es transformen en variants alternatives per evitar les retencions sota les llumetes. Exactament. Que també en podria dir uns quants, però bueno, és igual.